i fins i tot la mort de moltes dones cada any a mans de les seues parelles. Hem d'acabar amb aquesta problemàtica i vosaltres, que sou els futures adults, heu de ser conscients que això no pot passar i que sempre hem de tenir present el diàleg per a tal de solucionar-ho. Mai s'ha de donar cap tipus d'agressió, ni física ni psicològica. A la Sénia, entre tots els alumnes, des dels més menuts fins als més majors de la nostra escola, hem fet el nostre manifest en contra de la violència de gènere. Aquest està composat per una frase de cada aula que ha sigut realitzada entre tots els xiquets i xiquetes, començant des de 3 anys fins a 6è. El que volem dir respecte a la violència del gènere és el següent. Començant pels més menuts, el cicle d'infantil, no hem de pegar, ens hem de cuidar. No hi ha que espentar, ni pegar a l'orella, ni estirar el monyo a ninguna dona. Tots som iguals però diferents i podem fer les mateixes coses. No ens agrada que ens peguen perquè plorem i no ens agrada plorar. Tots som iguals. Tots ens hem de respectar, no s'han de pelear, ens hem de voler molt tots. Ara continuem amb les reflexions de primer cicle. Nosaltres decidim el que fem. Primer B per a la igualtat. Tots i tots som iguals. Els xiquets i xiquetes no ens hem de barallar. Els xiquets i xiquetes podem decidir jugar al que volem. Avancem amb les aportacions del segon cicle. Desitge que no hi hagi violència del gènere en el món i si hi ha, el meu desig és que acabe ja. El dia de la violència volem dir no a la violència, no a l'abús, no al maltracte, no al racisme i sí al diàleg, sí a l'amistat, sí al respecte, sí a l'amor, sí a la igualtat i, per supost, sí a la vida. Respectem a les xiques com volem que es respecten els xics. No hem d'obligar a ningú a fer el que no vulga. Ningú és millor que ningú. Soc xica i vull eixir de festa 1000 vegades sense por. El silenci fa fort al maltractador, així que no et calles. Més parlar i dialogar amb les dones i menys maltractes. Així el món serà millor. I ja acabem amb el nostre manifest amb el que pensem els xiquets i xiquetes del tercer cicle de la nostra escola. Si no t'agrada per a tu, no facis els demés. Escolta'ns molt. Respecta les dones, no a la violència. Tots som iguals, ningú és superior. Pensem, per què passen aquestes coses? Nosaltres estem en contra de la violència de gènere. Tu estàs o no? Anima't, entre tots podem canviar les coses. Xiquets i xiquetes, tots siguem iguals. Ni els colors, ni els jocs, ni la roba, ni res es poden fer diferenciar. No a la violència. No maltractes o jo et maltractaré. No li obligues a una cosa que ella no vol. No a la violència. La violència de gènere no és un joc. És un pensament de superioritat que molesta a molta gent. Si tens cor, eres com jo. No a les violències. El silenci ens fa còmplices. Trenquem-lo. Atrevim-nos a estimar sense violència.